Què tal esteu? Segur que bé. Us explicaré com ens hem de rentar les mans perquè no ens entri cap virus a dintre el cos. Mireu, em remengo molt bé les mànigues. Em poso una mica de sabó. Em mullo les mans. M'ensamono molt bé els palmells. Que surti, mireu quant de sabó, quantes bombolles. El dors d'una mà, el dors de l'altra. Els entredits d'una mà, els entredits de l'altra. En tenim dues, de mans, ja ho sabeu, El dit gros, ben net. Ara l'altre dit gros, ben net. Les ungles també, mira, així. Fent cercles. A l'altra mà també, fent cercles. Molt bé, que netes. Ara ens les esbandim. Ens traiem tot el sabó, ben a fora. Tot el sabó fora, agafem un mocador, tanquem l'aixeta i ens aixuguem. Què tal? Superbé! Segur que vosaltres ho fareu igual. Molt bé!